Aquesta és la història de la Bruna, una nena a la qual no li agradaven les princeses ni el color rosa ni les faldilles. A la Bruna, el que més l'apassionava en el món era jugar a superherois, d'aquells que surten a les pel·lícules i salven el món. La seva germana, la Clara, no l'entenia. Com pot ser que sent una nena t'agradin tant els superherois i no t'agradin les princeses? Es preguntava contínuament la Clara. La Bruna a vegades se sentia trista. Ningú l'entenia. Aquell cap de setmana la Bruna va anar a Cambrils amb la seva família i allà va conèixer l'Oliver, un nen que portava vestits i li agradaven molt les princeses aventureres. De sobte, la Bruna va començar a sentir-se feliç. De seguida es van fer amics i van anar al bosc a la recerca d'aventures. Van sentir algú que plorava, es van apropar i es van trobar un gos que estava atrapat. La Bruna i l'Oliver van decidir ajudar el gos, que estava atrapat dins d'un forat. La Bruna es va disfressar amb la seva capa de superheroi i l'Oliver amb el seu vestit de princesa. El vestit tenia una cua molt llarga i van decidir tirar-la pel forat. La Bruna va poder baixar agafant-se de la cua fins a arribar a agafar el gos. Van salvar-lo i li van posar de nom Xispa. Seguidament van anar a la recerca de la seva família. De camí al poble per buscar la família de la Xispa van veure un circ. Els va cridar l'atenció que per tot arreu hi havia cartells anunciant l'espectacle. Un gran i ferotge lleó, Brave. No van trigar a trobar la gàbia d'en Brave. Mireu, està molt trist, va dir la Bruna. El van veure plorant i arraulit en un racó de la seva gàbia. Aleshores van escoltar una veu que els hi deia: «Hola, sóc la Júlia, la cuidadora d'en Brave. Teniu raó, el lleó està trist perquè al circ l'obliguen a mostrar-se agressiu i ferotge, però en realitat és molt pacífic i amigable. A en Brave li agradaria ser un gatet». La Bruna, l'Oliver i la Xispa volien ajudar el lleó, però què podien fer? La Bruna va proposar a l'Oliver parlar amb el director del circ per explicar com era realment en Brave. «No l'acceptaran com a gatet», va dir l'Oliver. per què? Va exclamar la Bruna. «Perquè molts adults creuen que un ha de ser com el veuen. Si és un lleó, doncs ferotge. Si és un nen, ha de jugar amb pilotes. Tinc por de dir-ho», va dir mig plorant l'Oliver. No, Oliver, jo penso que un ha de ser com vulgui ser i no ha de tenir por de què diran els altres. «D'acord, m'has convençut. Anem a parlar-hi», va dir l'Oliver. Van pujar unes escales de cargol amb la Xispa en braços fins a arribar al despatx del director del circ. Bon dia. Et podem explicar una cosa? Van dir la Bruna i l'Oliver. «Endavant», va dir en Pere, el director del circ. La Bruna i l'Oliver van explicar-li al Pere com era en Brave i li van fer una proposta. I si fa de gatet? Seria molt feliç i a la gent li encantarà. Van dir els dos infants. «Em sembla molt bona idea», va dir en Pere. Aquella tarda, el circ va ser tot un èxit. Senyores i senyors, benvinguts a l'espectacle! Després de passar un cap de setmana molt divertit, la Bruna va haver de tornar a casa. Un cop allà, li va explicar a la seva germana que va conèixer un nou amic que es deia Oliver i li agradava vestir-se de princesa i cuinar. La Bruna anava observant com al seu pare li agradava molt cuinar i a la vegada també feia coses de casa juntament amb la mare. A poc, la Bruna començava a entendre que no hi ha tasques ni aficions únicament per nens o per nenes. A partir d'aquell moment, la Bruna i la Clara... La Xispa va quedar-se a casa de la Bruna i al cap d'uns dies es va adonar que tenia la panxa molt grossa. Van anar al veterinari per saber què li passava. «La Xispa està d'enhorabona, té 2 cadells a la panxa», va exclamar la veterinària. La Bruna estava tan emocionada que va trucar corrents a l'Oliver per donar-li la gran notícia. L'Oliver es va posar molt content i va demanar a la Bruna poder adoptar-los. Li va explicar que li agradaria posar-los de nom Elsa i Anna perquè són les seves princeses preferides. També que els hi compraria un platet rosa per alimentar-los i un llitet perquè estiguessin còmodes. La Bruna va quedar del tot convençuda que aquells 2 cadells serien molt feliços amb l'Oliver. Faltava poc per les vacances de Nadal i a l'escola van escriure la carta als Reis. Un camell d'Orient entra a la ciutat. A la Bruna li va tocar llegir la seva on demanava l'Spiderman, el Superman, el Hulk i el Capità Amèrica. Els companys de la classe van riure de les seves joguines i la Bruna va tornar a casa una mica decaiguda.
En arribar li va explicar a la Clara i aquesta li va dir: És normal, les nenes juguen amb Barbies, amb sirenes i amb pinipons. Tu ets una nena, no hauries de demanar superherois. Quan seràs normal? La Bruna va passar uns dies molt trista, sense ganes de jugar, pensant per quin motiu ella havia de ser diferent. Va arribar el dia dels Reis i va tenir una gran sorpresa en obrir els regals. Li van portar tot el que havia demanat i una disfressa de Spiderman molt bonica. També li van deixar una carta que deia: Estimada Bruna, som Melcior, Gaspar i Baltasar i sabem que hi ha persones que et fan sentir malament perquè no t'agraden les princeses ni les Barbies. Però et volem dir que tu ets una nena fantàstica, que no hi ha joguines ni de nens ni de nenes. Cadascú ha de jugar amb el que li faci més feliç. No deixis que ningú et faci sentir malament i sigues tu mateixa. I a partir d'aquell dia, la Bruna va jugar feliç amb les noves joguines la resta de les vacances. Van acabar les festes i va tornar a l'escola. El primer dia va ser molt divertit perquè tothom podia portar un regal de Reis i la Bruna va dur la disfressa posada. Aquella setmana la mestra va proposar parlar sobre què els agradaria ser quan fossin grans. Jo bomber, va dir el Bruno. Jo voldria ser policia, va dir la Laura. A mi m'agradaria ser astronauta, va dir en Lucas. Jo vull conduir camions. Va exclamar la Bruna. Camions? Tu? Per què? Van dir en Pere i en Carles. Perquè quan vaig en cotxe per l'autopista i veig els camions com passen pel costat tan grans, voldria conduir-ne un. M'agradaria recórrer carreteres i portar per tot el món tot el que calgui, va explicar la Bruna. A l'hora de marxar, en Pere i en Carles van apropar-se a la Bruna i rient li van dir: És broma que vulguis ser camionera, oi? El volant és massa gran per una noia i a més les noies no condueixen bé. I van marxar mentre continuaven rient. Quan la Bruna va arribar a casa, el pare la va veure trista i li va preguntar què li passava. La Bruna li va explicar el que havia succeït i el pare li va dir: Això no és veritat, Bruna. Les noies poden fer el mateix que els nois. Si condueixes bé o malament depèn de la persona, no de si ets nen o nena. Quan tu siguis gran podràs ser allò que vulguis ser i si la teva il·lusió és conduir camions, ningú t'aturarà. La Bruna es va sentir molt bé gràcies a les paraules del pare i l'endemà, quan va tornar a l'escola i va veure el Pere i el Carles, es va avançar. No hi ha professions de nens o nenes. Podré ser conductora de camions, astronauta o bomber, perquè seré la millor en allò que vulgui ser, Va dir la Bruna. Els seus companys i la mestra, quan van escoltar la frase de la Bruna, es van posar drets i van començar a aplaudir. La Bruna va sentir l'escalf de tothom. En Carles i en Pere es van quedar sols i van sentir-se malament. La mestra els hi va explicar que així s'havia sentit la Bruna quan reien d'ella. Els dos nens van entendre que havien de fer-se costat entre ells i ser tolerants amb els altres, sense posar etiquetes a les persones. Així van començar a sentir-se millor i van anar a abraçar molt fort a la Bruna i li van dir que podia ser el que volgués. El meu somni és conduir camions i seré una gran conductora, Va exclamar la Bruna. Aleshores, en Carles i en Pere van explicar que ells sempre havien volgut ser pastissers i que necessitarien algú per repartir els seus pastissos arreu del món. Es van apropar a la Bruna i li van demanar si ella voldria ser la repartidora amb el seu camió. I tant que sí! Quina il·lusió! Va exclamar la Bruna. La Bruna ja tenia el seu primer encàrrec i podria complir el seu somni de viatjar pel món amb el seu camió. En arribar a casa, va explicar-li a la Clara la il·lusió que li feia i la seva germana, en veure-la tan feliç i entendre l'important que era per ella, va decidir recolzar-la. Va passar el temps i es van fer grans. Ara la Bruna és una gran conductora, l'Oliver és un gran ballarí, la Clara una bona policia i en Carles i en Pere fan uns bons pastissos. Tots van acabar aconseguint allò que sempre havien somiat perquè des de ben petits van entendre que no hi ha colors, robes ni jocs que et defineixin com a persona. Tots hem de ser com vulguem ser i fer allò que ens faci feliços. Un altre cop segur em pariràs. Intenta-ho, veuràs que sóc forta de veritat i em derrotaré cada adversitat. Lluitaré per mi.
mostraré. Ara sé que jo puc, que ja res em vencerà si sóc jo.